Un any més és 5 de gener, és nit de Reis, la més especial per als més petits. Jo m'he demanat un Lego i un Penny. Un iPod, piano i una guitarra. I una bicicleta. Una PlayStation. Jo m'he demanat unes arracades, bambes i moltes coses. Valldoreix ha viscut aquest any una de les cavalcades més multitudinàries de la seva història. A 6:15 de la tarda s'ha posat en marxa la caravana, encapçalada per un grup de motocicletes i quads que donaven pas a 12 vehicles engalanats i també els més esperats, els tres Reis d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar. El recorregut ha començat al carrer Sant Albert, al costat de la Casa de Cultura, des d'on han agafat la Rambla mossèn Jacint Verdaguer, i a partir d'allà han pogut passar per diferents carrers del poble, sempre acompanyats de desenes de persones. Han arribat, d'aquesta manera, a l'Església de l'Assumpció, on han fet la tradicional ofrena al Nen Jesús. I mentrestant, a l'espera que els Reis arribessin a la plaça Maria Sabater, els més petits s'entretenien amb tallers com pintura de cares i altres jocs, com per exemple, de titelles. Però el que volien tots els nens i nenes era poder entregar les seves cartes a ses majestats. Els Reis van arribar a la plaça, van recollir les cartes i van fer també algun parlament, concretament el rei Gaspar, que va voler recordar en un dia tan especial per als més petits que hi ha nens que es troben en una situació de més dificultat. Que com vosaltres hi ha en el món molts nens amb les mateixes il·lusions vostres, però són uns nens que passen fam, que tenen guerres, que no poden anar ni a l'escola. Jo us demano, en nom dels meus companys, que ja des de petits prengueu consciència d'aquest problema. Sols així, quan sigueu majors, amb la vostra força, podreu posar el vostre granet de sorra per acabar amb tantes injustícies. Va parlar també el president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, que ha demanat per aquest 2014 que acabi l'actual situació econòmica. Tan sols em resta desitjar-vos a tots i a totes un feliç i venturós 2014, esperant que en l'any que iniciem ens porti salut i feina a tothom. Bon any i benvinguts a Valldoreix, majestats. Yo creo que...